Bé, la veritat és que teníem l'esperança que aquesta moció al final la retirés. Ahir vaig veure un entusiasme amb la consulta que s'ha convocat a Venezuela. Curiosament, la brutal dictadura comunista de Venezuela no ha prohibit la consulta i ha permès que ens realitzés, com ens sembla bé, d'altra banda. La diferència és que ells a Venezuela tenen eleccions d'aquí 15 dies on es pot sotmetre davant la Constitució des de zero, cosa que aquí no passa. En tot cas, el referèndum que es celebrarà l'1 d'octubre, mal que els pesi, és l'única manera de dirimir el conflicte polític que hi ha obertament entre l'estat espanyol i una part important dels catalans. De fet, parlaven de la moció parlant de la il·legalitat, malgrat que l'Àlvaro, quan ha fet l'argumentació, deia que no volia parlar de legalitat, ho ha fet igualment. De la manca de legitimitat, bé, el país, les forces que volen exercir el dret a decidir són majoria, una majoria important. Aquí s'han quadrat encara més, o sigui, Junts pel Sí i la CUP aquí s'han quadrat, van arribar pràcticament al 60% dels vots. Si afegim la gent que, com Catalunya Sí que es Pot o altres grups que estan a favor del dret a decidir, arribem pràcticament al 70%, i això amb una participació històrica del 84%. Per tant, la manca de legitimitat és senzillament existent. Abans volia fer una prèvia, me n'he oblidat. Jo demanaria, si us plau, quan es parla d'extorsions o funcionaris i aquestes coses, que es concreti si s'han de fer acusacions, perquè vostè fa l'ús massiu sistemàtic de la mentida. Vostè menteix sistemàticament en aquest plenari. Això d'extorsions a funcionaris, doncs digui aquí i denuncio, perquè, clar, i després dir que només reben els catalans que van a Europa a parlar del dret a decidir només els rep l'ultradreta, jo li diria una cosa. És que si vostè llegeix i s'informa en mitjans d'ultradreta o de cripto-ultradreta, és evident que es pensi aquestes coses. Surti de la seva cova, si us plau, i deixi de fer servir massivament la mentida. Dit això, el referèndum es farà perquè està convocat i perquè s'ha de fer, perquè està legitimitat de les urnes. Nosaltres no voldríem aquest referèndum. Estem, mira, jo agraeixo molt la intervenció del Ramon. Nosaltres voldríem un referèndum legal, acordat amb l'estat espanyol. El que passa és que vostès amaguen darrere aquest debat de la legalitat la realitat, que vostès no volen reconèixer els i les catalans com a subjecte polític. Perquè la Constitució espanyola, i això ho sap tothom, és volgudament tancada, volgudament rígida. I exercir la independència, arribar a la independència és difícil, això s'ha de reconèixer. Jo no em crec qui diu que serà bufar i fer ampolles, però és que l'altra alternativa és impossible. Perquè no podrem fer un referèndum acordat perquè la Constitució espanyola és volgudament rígida i el mecanisme per fer-ho, doncs, bueno, hauria de ser d'aquí una, dues o tres generacions, no? Per tant, això. Per tant, tenim legitimitat de sobres, no hi ha una legalitat alternativa perquè no ens deixen vostès. Si vostès no volen ni parlar-ne, quantes vegades han anat, però ha anat gent que vol la independència i gent que no. Jo recordo el senyor Herrera que va anar al Parlament, van anar de tots els grups, van fer pedagogia i ens trobem amb una paret. No es pot dialogar amb qui no vol parlar. Vostès diuen de diàleg, menys d'això. Però si volem parlar d'això, i entrem en aquest debat que no du enlloc. Mireu, quan una cosa tan senzilla com votar, posar un paper en una urna, és desobediència, és que, bueno, com deia Cortato, hi ha algo aquí que va mal. O sigui, com pot ser que votar impliqui desobediència? I si votar implica desobediència, nosaltres diem que desobeirem fins al final, perquè vostès no ens deixen cap altra alternativa. Són vostès els responsables. I després no ens vinguin aquí amb argúcies legals i altres pantomimes, per dir-ho suau. Per tant, defensem radicalment aquest referèndum que es farà i tot el nostre suport a que l'Ajuntament faci tot el que s'ha de fer per pal·liar la manca democràtica de l'estat espanyol i dels seus representants aquí.